Bona nit. Ahir es va celebrar les eleccions agràries a nivell autonòmic. A Saja guanya Cardedeu, mentre Unió de Pagesos triomfa a totes les demarcacions. També coneixerem què és el síndrome de Safo, precisament avui que se celebra el Dia Mundial contra les Malalties Minoritàries. I en esports veurem com les alevines i els infantils de sincronitzada del Club de Natació Cardedeu estan entrenant pel Campionat d'Espanya. De tot això i molt més en parlarem al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. Aquest cap de setmana s'han celebrat les eleccions agràries, que cada 5 anys determinen qui representarà les organitzacions professionals agràries de Catalunya. Els resultats obtinguts a Cardedeu no coincideixen amb els que s'han donat a les diferents demarcacions. La sala de les columnes de l'Ajuntament de Cardedeu ha estat la seu electoral on han tingut lloc les votacions per a les eleccions agràries d'aquest any 2016, les primeres que es convoquen després de la derogació de les antigues cambres provincials l'any 2014. La mesa electoral s'ha mantingut oberta fins a les 6 de la tarda, moment en què ha començat el recompte de vots que determinarà la representativitat de les organitzacions professionals agràries de Catalunya. Un total de 26.031 professionals han pogut exercir el dret a vot en les 565 meses electorals que hi ha hagut repartides al llarg del territori català. D'aquest total, 34 són electors de Cardedeu. En les eleccions d'enguany a Cardedeu hi ha hagut un 44% de participació, on Saja ha resultat guanyadora amb un total de 10 vots per sobre dels 3 obtinguts per la candidatura de Joves Agricultors, un únic vot per Unió de Pagesos i una abstenció. Avui és el Dia Internacional contra les Malalties Minoritàries i el síndrome de Safo és una d'elles. Molts metges ni tan sols saben el que és. A la Noelia Cortés li van diagnosticar fa 3 anys i reconeix que des d'aleshores li ha canviat la vida. El seu nom és Noelia i fa 3 anys que li van detectar el síndrome de Safo, una malaltia que agrupa 4 patologies diferents: psoriasis, artritis, osteosis i artrosis. És degenerativa, crònica i encara molt desconeguda. Hi ha pics. Potser hi ha un brot de psoriasis que se t'ajunta amb una osteitis que se t'inflama l'os, i després l'artritis, que se t'inflamen les articulacions, i el mateix un dia se t'inflama el colze, que al cap de 3 dies el que se t'inflama és el genoll. L'única cosa que donen és antiinflamatoris i quan tens els pics de dolor, cortisona. La Noelia era una persona molt activa i aquesta malaltia minoritària li ha canviat la vida. Des d'aleshores no pot treballar i conviu permanentment amb el dolor. Jo m'aixeco amb dolor i me'n vaig a dormir amb el dolor i dormo amb el dolor, perquè estic dormint i llavors tinc dolor a les mans, no em puc girar perquè tinc dolor en aquest cantó, a l'esternon el tinc fatal. El pronòstic no és gens clar. Els metges esperen, però, que s'intensifiqui la recerca en els propers anys i es puguin conèixer més detalls de síndromes com el Safo. El grup d'investigació de l'Escola de la Natura de Parets del Vallès ha detectat els primers casos documentats del fong assassí d'amfibis a Catalunya, concretament al Vallès Oriental, al Montsià, la Ribera d'Ebre i el Moianès. Aquesta és la imatge de la pell d'una granota afectada pel fong anomenat assassí d'amfibis. La detecció s'ha fet durant el desenvolupament del projecte Grafi a càrrec de l'equip d'investigació de l'Escola de la Natura de Parets. El treball vol aportar coneixements sobre la morfologia i la biologia de la granota en l'àmbit català. I aquest fong posa en perill els amfibis del territori. Aquest fong el que fa és parasitar la pell de l'amfibi, s'enquista dins de la pell i s'alimenta de la queratina. Després el que fa és fa uns dosporangis, es diu dosporangis, que és una bosseta on té les espores, i al sortir les espores per fora la pell del amfibi, i aquest, per condicions de pèrdua de permeabilitat de la pell, mor. El fong es va trobar per primer cop el 1998 i ja afecta un terç de les gairebé 7.000 espècies que habiten al món. Si desapareixen els amfibis, perdem una dada molt important de com estan els nostres hàbitats, a part que són importants perquè es mengen les plagues dels nostres conreus, que tindríem molts més insectes, tindríem molt més
podem tenir moltes més plagues. El treball de l'Escola de Natura de Parets ha permès documentar el primer cas a Catalunya. I ara les investigacions dels científics recauen en com frenar-lo. Cardedeu tindrà un grup menys a P3 el curs vinent. La decisió l'ha presa el Departament d'Ensenyament degut a la davallada de naixements al municipi. D'aquesta manera, l'oferta de P3 quedarà reduïda a 9. De cara al curs vinent, Cardedeu comptarà amb un grup menys de P3. Fins ara l'oferta era de 10 grups i per tant ara quedarà reduïda a 9. La decisió s'ha pres des del Departament d'Ensenyament com a resultat de la davallada de naixements al municipi. El departament es basa en nens censats al poble i en aquest cas ells fan el càlcul dels nens censats, més possibles germans, més possibles infants que puguin venir d'altres municipis. Diuen que no hi ha prous alumnes. La seva proposta era mantenir els 10 grups abaixant les ràtios d'alumnes i que l'atenció fos més personalitzada. En aquest sentit, les AMPAs també lluiten per frenar els tancaments. És un desastre per tothom, perquè les escoles dediquen moltes hores a fer un projecte d'escola, les AMPAs assumim riscos, contractem personal per oferir serveis, i de cop et tanquen un P3... i et trobes que els recursos amb els que tu comptaves i amb els quals havies desenvolupat tota una infraestructura te'ls van minvant. Fa dos cursos ja es va aplicar aquesta mateixa mesura i sembla ser que s'anirà repetint al llarg dels propers anys. Com dèiem, la Roca del Vallès ja està reconeguda com a municipi turístic. El Tribunal Suprem rebutja els recursos presentats per la Generalitat i la Confederació de Comerç i, per tant, la Roca Village a partir d'ara podrà obrir diumenges i festius. El Tribunal Suprem ha donat el seu vistiplau a la declaració de la Roca com a municipi turístic. El màxim òrgan judicial ha desestimat el recurs que la Generalitat i la Confederació de Comerciants de Catalunya havien presentat en contra d'aquesta declaració. Precisament el fet de ser municipi turístic permet al centre comercial La Roca Village obrir en diumenges i festius. D'aquesta manera, cada any rep la visita de més de 4 milions de turistes. La sentència és ferma que podem seguir obrint els diumenges com a municipi turístic que som i que aquests 4.300.000 visitants que tenim a dia d'avui que van en aquella zona són una realitat i que són un destí, evidentment. L'obertura en diumenges va fer que l'anterior ajuntament planifiqués un espai per hotels i activitats lúdiques en aquests terrenys propers a La Roca Village. Ara, però, el nou alcalde no veu amb bons ulls aquest projecte. El nou govern voldria aprofitar la declaració de municipi turístic per tal d'apropar la ruta prehistòrica a autòctons i estrangers. Una hospitalitat elevada multiplica per 8 la despesa dels turistes a Barcelona, segons un estudi publicat per ESADE. L'Escola de Negocis ha fet 500 enquestes a compradors de La Roca Village, que s'allotjaven a Barcelona. Tots ells tenien experiència compradora en altres villages, outlets i ciutats. S'entén l'hospitalitat com un entorn agradable, una bona acollida, la seguretat, el transport o l'eficiència de l'organització. I Barcelona treu molt bona nota. L'estudi i el sentit comú prova que quan el turista se sent ben acollit, s'hi està més dies i, per tant, gasta més fins a comprar un 14% més. Però en food and beverage és dues vegades, és a dir, que l'hospitalitat rebuda fa que se sentin molt més còmodes i amb aquesta comoditat, amb aquesta satisfacció superior obtinguda, estan disposats a gastar més. I aquí estem satisfets perquè hem fet un pas important en el món de l'hospitalitat i el retail i el turisme. Hem ajuntat tres sectors importants amb l'hospitalitat com un intangible i hem assolit poder-ho quantificar. Quatre vins de la bodega Abat de Cardedeu han estat premiats amb medalles de plata a la competició internacional del Catavinium World d'enguany. Aquest reconeixement ajuda a augmentar les vendes, no només a nivell local, sinó també internacional.
4 vins de la bodega Abad presentats i 4 premis atorgats a la competició internacional Catavinium World d'aquest any. Són d'Estraperlo, el Cava d'Estraperlo, la Muñoz Negra i la Mamella de Monja. En total es van provar 3.156 vins i licors, dels quals 937 han estat premiats. En el cas dels Abad, l'únic que estrena guardó és el Cava. El primer Cava que vam fer, el primer vi d'espumós que vam fer, i és el, ja té quasi 10 anys. Llavors és un cava senzill. El que nosaltres fem i el que a nosaltres ens agrada, sembla ser que als entesos doncs, també els hi agrada. No és una qüestió de dir que, bueno, és que tenim unes etiquetes que són molt vistoses, perquè el jurat en cap moment veu el vi ni veu l'ampolla. Aquí posarem la medalla del Catavino. Aquestes medalles són el reconeixement que donen una empenta per vendre arreu del món. Ara estan tancant una exportació a Panamà i a la Xina ja el poden tastar. Les AMPAs dels Instituts Can Manent, Pla Marcell i el SUI van organitzar dimecres passat una xerrada d'alcohol en els adolescents. La xerrada s'ha fet en col·laboració amb la Fundació Alcohol i Societat, amb l'objectiu d'aprendre a parlar d'alcohol dins el nucli familiar. Després del col·loqui de la psicòloga Esther Callado, els assistents han format grups de debat per compartir idees i experiències sobre el paper de la família a l'hora de parlar amb adolescents sobre l'alcohol. I continuem l'informatiu i ho fem parlant de cultura. Com és habitual al mes de febrer, l'agrupació sardanista de Cardedeu ha organitzat el febrer musical. Durant 25 anys, la Cobla Montgrins ha acompanyat aquesta celebració que vol retre homenatge a algun dels compositors de sardanes del nostre país. Enguany l'homenatjat va ser Alfons Mias i Martí. Des de ben petit, Alfons Mias es va interessar per la música i al llarg de la seva vida s'ha dedicat al món de la sardana. Compositor de més de 40 títols i membre de diverses cobles, com ara la de Girona, la Salvatana o la Principal de Figueres, i músic al conjunt als Súpers o l'Orquestra Costa Brava de Palafrugell. La tarda de diumenge va estar dedicada a la seva figura i és que des de fa 25 anys que l'agrupació sardanista de Cardedeu homenatja cada any a músics i compositors de la sardana. Alfons Mias ha estat membre destacat dins el món de la sardana, ha estat compositor i músic de violí i trompeta. Al llarg de la tarda es va conèixer la seva obra i la seva biografia. Per exemple, vam conèixer la seva primera sardana, anomenada Carme, que va dedicar a la seva esposa quan només eren promesos. També va dedicar una sardana al seu fill Alfons, anomenada El petit Alfons. Doncs resulta que quan en Soler va telefonar per proposar-me aquest acte, va ser una sorpresa molt maca per mi. Tornaria a veure la gent que per aquell temps es coneixia molt i que teníem el mateix amor per la sardana, per la música i per la nostra dansa. Han passat molts anys i veig amb alegria que encara pensem el mateix. Amor de la dansa, amor de la música i amor del nostre país. Visca Catalunya! Una tarda d'homenatge a Alfons Mias i amb la col·laboració que any rere any ha ofert la Cobla Montgrins. I ara parlem d'esports. El cap de setmana passat, les categories de alevines infantils del Club Natació Cardedeu en sincronitzada van competir al Campionat de Catalunya. Ara estan entrenant per presentar-se al Campionat d'Espanya aquest proper cap de setmana.
L'equip de la Vines i d'Infantils de Natació Sintonitzada del Club Natació de Cardedeu es preparen per competir el proper cap de setmana al Campionat d'Espanya d'hivern, que tindrà lloc a Torrevieja, Alacant. Com cada dissabte, les nedadores han dedicat 3 hores a l'entrenament que una setmana de la competició destinen especialment a polir alguns aspectes tècnics i altres més artístics de les coreografies. Són els últims detalls, com la tirada o la sortida, coses bàsiques, però que ja no es cansin tant. Tant les de la Vines com les infantils competiran a la modalitat de figures i a la de combo, on coincidiran amb altres clubs veïns, com el Club Natació Sincronitzada de Mataró i el Club Natació de Granollers. Les nedadores de Cardedeu es preparen amb moltes ganes per al Campionat d'Espanya, ganes de millorar els resultats anteriors i de fer-ho igual o millor que el passat cap de setmana a Reus, al Campionat de Catalunya de Rutines Combinades. Estem bastant contentes pel resultat de Campionats de Catalunya, perquè tenim en compte que les nenes eren més grans que nosaltres i portaven pues, un o dos anys més que nosaltres a infantil. Jo crec que ho vam fer a Reus, les de la Vines van aconseguir el 6è lloc i les infantils que participaven per primer cop al Campionat de Catalunya van quedar novenes. Ara toca centrar-se en el pròxim objectiu, Torrevieja, un repte nou per a moltes de les nedadores. Aquesta setmana els alumnes de l'Institut Pla Marcell de Cardedeu han après a practicar el pàrcur. L'Àlex Segura ha vingut des d'Almeria per inculcar els valors i la filosofia d'aquesta disciplina física que permet desplaçar-se des d'un punt fins a l'altre el més ràpid possible i per mitjà del propi cos. Àlex Segura porta 8 anys practicant el pàrcur. Diu que des d'aleshores li ha canviat la vida i vol que altres persones puguin experimentar el mateix. Per això aquesta setmana està donant classes a l'Institut Pla Marcell de Cardedeu sobre aquesta disciplina física que es basa en desplaçar-se d'un punt A a un punt B utilitzant el propi cos de la forma més ràpida. Porque a mí me hubiese encantado cuando yo empecé a saltar que hubiera venido gente a mi instituto a darme clases, bueno, a mi instituto, a mi localidad, a cualquier sitio, porque nosotros cuando empezamos en 2007, 2008, éramos muy, muy pocos. Entonces aprendíamos entre nosotros mismos, pero nunca teníamos un profesor, alguien que nos guiara, que nos llevase por el buen camino. I és que darrere d'aquests salts hi ha tota una filosofia. Un dels seus lemes és ser i durar. Si tu entrenes para fortalecerte físicamente, mentalmente también, para hacer saltos que no te lastimen el cuerpo. Es decir, tú tienes que hacer tus saltos que estén siempre dentro de tus límites. A dia d'avui, però, encara hi ha molt desconeixement sobre aquest esport i per aquest motiu molts ho continuen associant a actes vandàlics. I fins aquí l'informatiu d'avui. Ara us deixem amb un capítol de batalletes on podreu veure les troballes que es van fer a l'Església l'any 1997. Ens tornem a veure dijous al vespre amb un nou capítol de l'informatiu. Bona nit. Bona nit.